Pintura 2274 del 2021. Li he posat el nom de Tosc Elen. És oli sobre paper Fabriano de color blanc, de 200 grams, i les mides són 70 d'alçada per 50 de centímetres d'amplada. La ineficiència és un factor productiu inacceptable. La pintura m'aporta la possibilitat de portar a terme una acció, un moviment, una voluntat, oferint una actitud de plena ineficiència. Cap dels valors necessaris per sobreviure a la nostra societat acceptaria aquesta ineficiència com quelcom útil i pel qual pagar-ne un sol euro. Aquesta sèrie de peces, fetes l'any 2021, proposen una acció plàstica basada en l'apatia d'un moviment que pretén ser tosc, lent, inhàbil, mal fet i despreciat.